Aquesta tardor la tenim farcida d'activitats al club. Tot just encara tenim els 4x4 plens de pols de l'última sortida del grup multimarca, que ja ens trobàvem de nou aquest passat dimecres 9 d'octubre per tal de gaudir del desè dimecres Porsche del Club Històrics. El grup Porsche és un dels més actius del club, amb 13 sortides fetes en el que va d'any, 9 dels dimecres i 4 fetes els caps de setmana. Les properes programades del calendari d'enguany seran el 19 d'octubre Montseny Costa Brava, el 23 de novembre i naturalment els dos dimecres Porsche, el del mes de novembre i del desembre. Itinerari. Aquest cop van tocar sostre, però no amb el número de participants, sinó per l'altitud, ja que vam arribar als rasos de Peguera, a 1.894 metres sobre el nivell del mar. Un cop dalt, vàrem immortalitzar els 7 Porsches i els 9 participants amb una foto. Durant la ruta, havíem fet dos regrupaments, un al Santuari de Caral i l'altre a Sant Llorenç de Morunys, passant per la carretera de la Llosa del Cavall, considerada una de les carreteres més atractives d'Europa. Bona prova són els anuncis que hi han rodat algunes marques de cotxes per la presentació dels seus models. Si la tardor és època de bolets, quin lloc millor podíem anar per dinar que el restaurant Els Roures, al Berguedà? Tot i que les altes temperatures per l'època de l'any i l'escassa pluja dels últims dies ens va impedir degustar aquest deliciós plat. Això sí, a la taula d'Històrics sempre hi ha bon rotllo i ganes de repetir un altre dimecres Porsche, que segurament serà el pròxim dia 14 de novembre de 2019. Fins la propera, Històrics!